El torneig d'hoquei bassa, celebrat al pavelló del Complex Esportiu Municipal Sagnier, ha comptat amb convidats de gala com el Patí Hoquei Club Sant Cugat, l'Hoquei Club Sant Just, el Futbol Club Martinenc i la Unió Esportiva Horta, a més de la participació del club anfitrió, el Club Hoquei Prat. La jornada esportiva ha tingut dos objectius clars. Per una part, donar a conèixer el Club Pratenc i per una altra, promoure l'hoquei al nostre municipi. Aquest és, diguéssim, el primer trofeig una miqueta, diguéssim, important que volem fer cada any per promocionar el hoquei a la nostra població, convidant equips de la comarca. El Club Hoquei Prat està format per un total de 40 jugadors i jugadores. L'entitat pratenca compta amb l'escola d'hoquei patins, on participen aproximadament 23 nens i nenes, i també amb dos equips prebenjamins i el sènior, que actualment està jugant a la segona catalana. De l'hoquei base realment encara no es pot valorar la temporada a nivell esportiu des d'un punt de vista de competició. Es pot valorar a nivell de participació, a nivell d'haver assolit tots els exercicis propostos, a nivell de que els nanos estan força il·lusionats i contents de practicar aquest esport, i també perquè nosaltres, al veure tot això amb ells, ens fa carregar les piles i tindre més il·lusió per la temporada que ve. Gràcies a les iniciatives que du a terme el Club Pratenc, l'hoquei va consolidant-se al nostre municipi any rere any.